La caputxeta negra i el lleó ferotge, escrit i il·lustrat per Lluís Ot. Ressona el tam-tam-tam creuant valls i muntanyes per avisar als habitants de la sabana que és l'hora d'explicar contes a la vora del foc. Apropeu-vos, nenes i nens, a l'escalfureta de les flames. Si escolteu amb atenció, podreu descobrir les ensenyances que s'amaguen rere les paraules dels contes que s'expliquen a cau d'orella. Tam, tam, tam! Hi havia una vegada, fa moltíssims anys, en una època llunyana, una petita tribu perduda enmig de la sabana, on vivien uns pares que tenien tres fills i una filla. La mare era dolça i amorosa. El pare era el cap de la tribu i duia una màscara per imposar més respecte. Els tres fills es deien Komombo, Kimbamba i Lukumba. I la més menuda es deia Caputxeta. Un dia, el pare va reunir la família. Fills meus, ha arribat el dia de demostrar el vostre valor com a guerrers, va dir amb gran solemnitat. Haureu de creuar la selva i encarar-vos a tots els perills. Un calfred de terror va recórrer els tres nois que s'aferraren fort a les llances i escuts per espantar la por. La vostra missió és portar fruit a l'àvia que viu a la cabana sota el baobab. Jo també vull anar-hi, va dir la caputxeta. No, no hi pots anar, va respondre secament el pare. Aquesta és una prova de valor que només poden fer els nois. I així va ser com els tres aspirants a guerrers van agafar un manat de plàtans, una pinya i un coco i es van internar a la selva, protegits amb les llances i els escuts. La vegetació era tan espessa que la llum del sol no s'atrevia ni a entrar-hi. Quan els animals van veure aquells tres intrusos, es van posar a escridassar. Mentre els seus germans es feien els valents selva endins, la caputxeta es queixava que no l'haguessin deixat anar amb ells. Jo també vull anar a veure l'àvia, repetia amb insistència. Per què no puc anar-hi jo? Perquè ets massa petita, va respondre el pare amb autoritat. I a més, ets una nena. I la prova de valor només la poden fer els nois. I per què no hi podem anar, les nenes? Perquè aquest és el costum de la tribu i s'ha de respectar. Doncs si els costums són antiquats, es canvien i llestos. Això mateix crec jo, va intervenir la mare, fent costat a la filla. Ui, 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 dos contra un, va pensar el pare, que s'havia quedat sol defensant els costums ancestrals de la tribu. Va rugir un lleó ferotge tan bon punt els tres valents aspirants a guerrer havien fet quatre passes dins la selva. Komombo, Kimbamba i Lukumba es van endur un bon ensurt. La sang es va quedar glaçada de terror i van fugir d'allí, cam, ajudeu-me. Amb la cara desencaixada pel pànic, van recórrer els carrers del poblat com uns esperitats. El pare es va quedar molt decebut en veure arribar els seus fills escagarrinats de por. La caputxeta, aprofitant aquella confusió, va recollir el manat de plàtans, la pinya i el coco i, tota decidida, es va acomiadar de la família. Adéu, pares! Ja me'n cuidi jo de dur la fruita a la cabana de l'àvia. Què? Va bramar el pare, enfurismat. Ja saps que tu no hi pots anar! La selva és plena de perills, de serps que estrangulen els nens, de tortugues carnívores, de nyus que embesteixen, de gripaus verinosos, de gapars, de lleons i de tota mena de feres que es mengen les criatures que s'atreveixen a trepitjar els seus dominis. Ets un exagerat, pare. Tot això són besties, doncs. Doncs mira, a mi totes aquestes feres que dius em fan gràcia. Molt ben dit, filla meva, la va encoratjar la mare. Ton pare està carregat de punyetes. El pobre cap de la tribu estava perdent l'autoritat. No li quedava més remei que acceptar que els temps estaven canviant. No sé pas on anirem a parar si ja no es respecten ni la meva autoritat ni els costums, es lamentava, parlant entre dents. La caputxeta, sense fer cas als bronques del seu pare, es va endinsar a la selva. Així que la caputxeta va fer quatre passes dins la selva, també es va topar de nassos amb el lleó ferotge. Va rugir altre cop el lleó,
amb tanta força que tots els arbres de la rodalia es van posar a tremolar de por. Però ella no es va atemorir gens ni mica. Era una nena que no es deixava enganyar fàcilment per les aparences i, de seguida, es va fer càrrec de la situació. Va observar que el lleó no rugia de fam, sinó de dolor, ja que un elefant estaquirot li aixafava la cua. «No et preocupis, lleó, bonic», va dir somrient. «Jo t'ajudaré». Es va posar a rumiar una estona, tot pensant com podria moure aquella bestiota tan enorme com una muntanya. «Ja ho tinc», va exclamar, quan per fi va tenir una idea. Va agafar un plàtan del manat, es va allunyar unes passes de l'elefant i li va oferir la fruita suculenta. «Ei, elefant, mira què tinc per tu!» L'elefant, a l'ensumar la dolça flaire del plàtan, va obrir els ulls com dues taronges, va agitar les orelles amb entusiasme i va allargar la trompa tant com va poder. Però per més que l'allargava, no podia arribar-hi. Finalment, es va decidir i va fer unes passes per apropar-se cap al plàtan. «Uf!» va respirar el lleó, alleugerit. «Quin pes que m'has tret de sobre! Moltes gràcies per haver llibrat la meva pobra cua d'aquest elefant badoc. Però, escolta'm, com et dius? I què fa una nena tan menuda com tu en una selva tan perillosa com aquesta?» «Em dic Caputxeta i em dirigeixo a la cabana sota el baobab, on viu la meva àvia, per portar-li aquesta cistella amb un manat de plàtans, una pinya i un coco». Però just en aquell moment, un cocodril lliscava pel corrent del riu i va escoltar la conversa sense que ningú no se n'adonés de la seva presència. «Nyam, nyam!» va pensar el cocodril. «Una àvia sempre és un bon dinar. I de postres, res millor que una nena tendra i cruixent». I sense fer soroll, es va esmunyir riu enllà, tot fent drecera entre la selva fins que va arribar a la cabana sota el baobab. Abans d'acomiadar-se de la Caputxeta, el lleó li va dir: «Ja saps que jo sóc el rei de la selva. Sempre t'estaré agraït d'haver-me alliberat d'aquell elefant babau. De manera que, si algun cop estàs en perill, no dubtis a fer-me un xiulet. Més ràpid que un llamp, vindré a ajudar-te». I dit això, el lleó va desaparèixer tot fent un salt dins la malesa de la selva. El cocodril no va trigar gaire a arribar a la cabana sota el baobab. Es va esmunyir per la finestra i, d'una sola queixalada, «Nyam!», es va endrapar l'àvia. Després del tiberi, es va ficar dins el llit a fer la migdiada, tot esperant que arribessin les postres. No van trigar gaire d'arribar. «Toc, toc, toc!», va picar a la porta la Caputxeta. «Qui hi ha?», va preguntar el cocodril, imitant la veueta de l'àvia. «Sóc la Caputxeta, àvia, i et porto una cistella amb un manat de plàtans, una pinya i un coco». «Passa, passa, filleta meva, que la porta és oberta». La Caputxeta va entrar tota confiada i amb ganes d'abraçar la seva estimada àvia. La cabana era molt fosca, però així que els ulls s'hi van acostumar, va entreveure sota els llençols alguna cosa estranya. «Però, àvia, quins ulls més grossos que tens?» «Són per veure't millor, filleta meva». «Però, àvia, quins narius més grossos que tens?» «Són per apreciar millor la teva dolça oloreta, filla meva». «Però, àvia, per què no tens orelles?» «Pel que s'ha d'escoltar, filleta meva». «Però, ai, àvia, quina boca tan enorme que tens!» «És per devorar-te millor!» I dit això, el cocodril va saltar del llit amb la intenció de cruspir-se-la. Però la Caputxeta va reaccionar just a temps d'evitar la dentegada i amb les forces que li van quedar després de l'ensurt va xiular ben fort. Quan el lleó ferotge va escoltar el xiulet, ràpid i corrents va anar a auxiliar la seva amiga. Va travessar la selva com un llamp i d'un salt va entrar per la finestra. «Rau!», va rugir el lleó ferotge i d'una urpada va enxampar el cocodril pel ganyot i li va obrir el ventre amb les ungles esmolades. De dins la panxa del cocodril va sortir l'àvia sana i estalvi. Quan va veure la seva neta, es van portar una gran alegria. Totes dues es van abraçar i petonejar contentes de retrobar-se. «I ara què fem amb el cocodril?», va preguntar la Caputxeta. «Doncs el que es fan en aquests casos», va respondre el lleó. «N'aprofitarem la pell per fer carteres, cinturons, bosses, sabates, moneders...» «No siguis bèstia», li va recriminar l'àvia.
Que no saps que els cocodrils són una espècie protegida? Més valdrà que el guarim abans no ens enxampin els de la protectora d'animals. De manera que l'àvia va agafar agulla i fil i va posar-se a sargir la panxa del malparat cocodril. Però, àvia, per què li cures la ferida? Ell no ha tingut cap pietat de tu i se t'ha menjat sense contemplacions? Ai, filleta meva, has de comprendre que en aquesta vida tal faràs, tal trobaràs. Si vols que t'estimin, comença per estimar. I l'àvia va continuar cosint el trau. Quan va tenir la feina enllestida, va tallar el fil amb les dents i tot d'un plegat, pluf! El cocodril es va transformar en un vell caçador. Tots els presents es van quedar bocabadats. Perdonin per aquesta sobtada transformació, es va disculpar educadament. Si m'ho permeten, em presentaré. Jo era un caçador empedreït que matava a tort i a dret tots els animals que es creuaven al meu pas. Però el buixot d'una tribu, tip de veure com exterminava la fauna, em va fer un malefici i em va convertir en cocodril. Aquell encanteri només podria desfer-se el dia que algú sentís amor per mi, malgrat el meu aspecte. I és així com, gràcies al seu bon cor, senyora meva, he tornat a recuperar la forma humana. L'àvia va mirar entendrida el vell caçador. El caçador també va mirar els tendres ulls de l'àvia. I tots dos van caure en un nou encanteri, el de l'amor. Tal faràs, tal trobaràs. L'àvia i el vell caçador es van casar ben enamorats i van fundar una associació en defensa dels animals. La caputxeta va tornar al poblat cavalcant sobre el seu amic, el lleó ferotge, molt emocionada de tantes aventures com havia viscut aquell dia. I a més, tot plegat havia acabat en boda, que era com a ella li agradaven que acabessin els contes. La tribu va sortir a rebre-la com a una veritable heroïna. I ja mai més ningú no va posar en dubte la seva valentia pel fet de ser petita i, encara menys, pel fet de ser una nena. Les flames del foc ja s'han apagat. I tam, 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 aquest conte s'ha acabat.